Et dono la benvinguda a la meditació del 7è chakra, el chakra corona. Com sempre, i en primer lloc, adopta una postura còmoda. Amb calma, ves acomodant-te. Observa la postura. Una postura que et permeti practicar amb seguretat. En un espai que et permeti practicar amb seguretat i sense interrupcions. Molt bé. I ara pots començar amb un parell de respiracions profundes. Omplint l'abdomen, omplint el pit. Expulsant l'aire lentament alhora que permets que els ulls es vagin tancant. Segueixes respirant lentament. Respires profundament. I amb cada nova exhalació permets que les tensions marxin. Expulses l'aire i expulses les tensions. Lentament, profundament. Amb cada nova respiració t'acomodes més. Amb cada nova respiració deixes anar tensions i preocupacions. Molt bé. I vas dirigint la teva atenció lentament a la part alta del teu cap. Aquell espai en què es troba el 7è chakra, el chakra corona. Amb molt de respecte, permets que el chakra corona s'obri amb un pensament amorós. Envies un pensament amorós i permets que el chakra es vagi obrint. I el visualitzes com una meravellosa corona de llum per sobre del teu cap. Permets que el chakra s'obri i que expandeixi la seva circumferència, sentint la seva bellesa. I des d'aquesta corona, des d'aquest punt, envies amor amunt, al punt més elevat possible. I dones la benvinguda amb amor a aquest raig de llum i amor que torna i que entra a través del teu chakra corona. Et permets sentir com arriba cap a tu un raig de llum i amor que entra en tu a través del teu chakra corona. I aquest raig de llum que entra en tu a través del chakra corona va descendint, baixant pel teu interior. I ara s'atura a un punt sobre els teus ulls, un punt entre les teves celles.
i aquí canvia a un color violeta. I et permets sentir saviesa i comprensió. Aquesta llum violeta entre les celles et permet sentir saviesa i comprensió. Aquesta energia, aquesta llum segueix fluint avall, flueix fins al teu coll, on pren un meravellós color blau. I sents com s'expandeixen en tu la creativitat, la veritat i la integritat. Aquesta llum blava al teu coll que et genera creativitat, veritat i integritat. L'energia segueix fluint avall fins al teu cor, on canvia a un meravellós color verd. Una meravellosa llum verda al centre del teu pit. Una meravellosa llum verda que t'omple d'amor incondicional per tu mateix, per tu mateixa i per tot l'univers. Sents aquest amor incondicional per tu mateix, per tu mateixa i per tot l'univers. I aquesta energia segueix fluint avall fins al plexe solar. On pren un color groc, groc brillant, com un sol al teu plexe solar. Un sol que t'omple de poder. Un sol que reforça la teva voluntat d'acceptar la responsabilitat de ser el gran ésser que ets. Aquest sol reforça la teva voluntat d'acceptar la responsabilitat de ser el gran ésser que ets. Sents el poder. I aquesta llum segueix baixant, segueix fluint avall, fins a aquell punt, 2 dits per sota del melic. El xacra sacre. I vas veient com aquesta llum es va tornant taronja, un taronja brillant. I et sents com un poderós ésser sexual, capaç de relacionar-te amb els altres com a iguals en tots els aspectes. Aquest color taronja, brillant,
I aquesta llum, aquesta energia segueix baixant fins a aquell punt a la base de la pelvis. El punt on hi ha el teu xacra arrel, amb aquest color vermell, aquesta llum vermella que manté la teva fermesa i que et vincula amb la terra de la qual ha sorgit el teu cos físic. I a la terra on tornaràs, finalment. Observes com t'arreles, com t'energitzes de la terra. I ara t'observes completament. Observes qui ets realment. Et permets sentir una barreja d'orgull i humilitat per ser la meravellosa criatura en què t'has convertit, alhora que continues sent part d'una totalitat meravellosa. Respira. Inspira el poder. Sigues qui ets. Simplement, senzillament, ara dedica't a ser. Permet que les energies t'atravessin i t'envoltin. Deixa't curar totalment. Permet la sanació de les energies. Gaudeix. Simplement dedica't a ser. Molt bé. I ara lentament permet que els xacres es vagin tancant fins a un punt en què et sentis còmode. Ves prenent consciència del teu cos físic, els peus, les mans. Ves prenent consciència de la teva postura de nou, de l'espai que t'envolta. Ves prenent consciència també de com et sents. Permet que els ulls es vagin obrint sense pressa. Pots mantenir-te amb els ulls oberts i alhora conscient de com et sents. Alhora pots agrair-te aquest regal que et fas, aquest moment per a tu.
Pots romandre amb els ulls oberts i sense pressa. Senzillament, seguir amb allò que estaves fent fa un moment. Senzillament dedicar-te a ser. Ha parlat Ramon Guàrdia d'Espai Hipnòtic. Fins ben aviat.